En mig sencer vaig a fer les arrels quadrades. Per fer la raíz quadrada de 100 has de multiplicar 10 per 10. I aquí, com és una arrel no és entera, és entera, tinc que fer el que s'aproxima més. Entonces 10 s'aproxima més i... I quin símbol posarem allà? L'aproximat. I ara calcules el residu, no? El residu, que és 100. 109 menys 100, no? R? Sí, R. Menys 100, no menys 9. I aquí has de pensar en la raíz quadrada de 25, que dona 600. Que és com si fera el què? 25. I 625 són què? Són? Sí? Són 25 al quadrat. I aquí haig de fer el mateix. I és com si fora què? És com si fos... Posa-ho escrit. 121 com? 121 al quadrat. Molt bé. Gràcies. Adéu.